Cada dimecres vinc i m'asseguro que un dia a la setmana com a mínim me poso en sèrio en el treball de recerca. Ens trobem un cop a la setmana i durant 3 hores podem preguntar tots els dubtes que tinguem. Aquest dia el tenim com marcat, no?, per fer el treball de recerca. Aquest dia es fa treball de recerca. Més o menys és com quedar amb amics per fer el treball, però són experts. Todo ha sido muy fluido y si he preguntado dudas, si me las habéis resuelto, sobre todo que no sabía mucho cómo hacerlo y me habéis guiado bastante. El que jo més valoro és la relació que hi ha entre nosaltres i nosaltres. O sigui, no és com profe-alumne, és més fluida que no pas amb un profe. És com, som amics i estem fent juntament el treball de recerca. Es positivo estar en un ambiente donde haya más personas, así no te sientes solo. Podem anar parlant del nostre treball i tots donen la seva opinió, et diuen com van avançant amb el treball, què és el que fan i et serveix també de pauta les seves explicacions i com han avançat en parts que tu estàs com encallada o no saps què fer. Crec que va molt bé, sobretot perquè veus que l'altra gent també està com tu, o sigui que tots teniu els mateixos problemes i que no ets l'únic. És una manera de complementar-nos entre tots, no? És com, saben de què va el meu treball i poden afegir coses que potser jo no veig. Comparar com han anat, com estàvem tots i cada setmana a veure si havíem millorat. Les fitxes d'avaluació que ens han donat són com unes rúbriques on hi ha com diferents pautes que hauria de tenir el teu treball de recerca i és per mirar una mica més o menys en quin lloc et trobes. Amb les fulles d'autoavaluació, hem anat mirant a cada apartat que hi ha, hem anat veient, més o menys on estàvem col·locats. Possiblement veia que en un tros ho tenia tot i mirava la fulla i veia que em faltaven coses i m'ha ajudat bastant, és com una pauta. Si tu no tens una referència cap on t'has d'anar, doncs amb aquestes rúbriques et pots situar i pots dir, vale, em falta acabar no sé què. Aquí almenys tinc la motivació i el temps, tot en una.